Iep, bona nit, benvinguts i benvingudes a Canvi de Joc. Mira, aquí hi ha un que riu. Per què rius sempre? Em fa gràcia aquest iep. Fa gràcia però m'agrada, T'agrada. Bueno, és per dir alguna cosa, no? Va, donem la benvinguda a en Sergi Arpí, que està. Bona nit, Sergi. Avui hi ha la ròster inicial, Sí, Tot bé? Has vist? És molt estrany, però sí. Super, home. Et sents a gust, Et digues? Et sents a gust, dic. Sí, home, i tant. Albert Rialler, què tal? Com esteu, Arnau? Bé, molt bé. A punt avui de comentar una derrota, però abans toca també saludar Àlex Lluna. Com estàs, Àlex? Molt bé, què tal? Millor que diumenge, dissabte? Dissabte, sí. No? Dissabte, sí. Dissabte. Ara anàvem a parlar, també hem de donar la benvinguda, encara que no apareixia a la càmera, és importantíssim, sense ella no hi hauria directe, el nostre becario. Per tant, una fort aplaudiment per les seves intervencions màgiques per començar aquest programa. Pel xat tenim ja algú que contesta, que pregunta, que mira, i una subscripció d'en Juanini, ja només de començar, que diu Fini Júnior, posa en Juanini, per tant, comencem forts. L'Abril Abad diu bona nit, en Tronquitis ja seria hora que comencéssim, en Marc /7 diu bones, en Punky bona nit, i en Daver, que també comentava abans, no?, em deia. Per tant, tots sieu molt benvinguts, comencem a parlar d'aquest... I aquí tenim Àlex Luna, que també s'ha subscrit, només de començar. Això ja és... Mira, jo també vaig a subscriure ara mateix. Tren del Hipe. Estem al tren del hype, ja, només de començar, ja tren del Hipe. Quin és el nostre rècord? Nivell 3 o 4? 4, crec. 4, Déu-n'hi-do. Va, anem a parlar del partit perquè porta cua. Primers 20 minuts, nois. En la línia de Cádiz, en la línia, sobretot d'Almeria, un equip super perdut a dins del terreny de joc i totalment dominat. 3-0 en els primers 45 minuts. Albert, Sergi i Àlex, desastrosos. Desastrós perquè no sé fins a quin punt realment l'equip no s'ho esperava com va sortir el Getafe, perquè al final a la roda de premsa Michel diu que sabia que sortirien així, però... Sergi, raja, hòstia. Però jo crec que la primera jugada del partit... Aquesta faceta tan bona que tens, raja ja. No, ja vam rajar el diumenge. El dissabte, no? Vam fer el directe amb gent del xat que també està aquí. Dissabte a la tarda. Dissabte a la tarda vam estar opinant en calent. Fem l'anàlisi més en fred i... Aviam, el Getafe surt que la primera jugada diré que és una falta ja del Getafe. Vull dir, ja deixa clar les intencions que el joc serà més físic, que el joc serà més trabat. I és algo que el Girona no està acostumat tant a jugar amb aquests rivals amb el sistema que juga Michel. I jo crec que es veuen molt superats, perduts, i clar, el Getafe aprofita aquells 20 minuts a dir, pues, vinga, a fer mal. Tenim, perdona, que tenim en Manzi aquí, que demano repetir el partit de dissabte. El repetiríeu vosaltres, Albert, Àlex? Repetiríeu el partit, Sergi? Només perquè canviés el resultat. Només per canviar el resultat, De fet, Michel va dir que li hagués agradat començar amb un altre sistema, no? O que tenia en ment fer-ho. A mi m'agradaria veure el partit de dissabte amb aquest sistema que comenta Michel, aviam si canviaria la cosa, perquè també us dic una cosa, amb 3 centrals i amb la mateixa intensitat i amb la mateixa agressivitat en duels i en segones jugades, tampoc sé si milloraria molt la cosa. Per mi la clau va ser aquesta, el tema dels duels sobretot. Has comentat Michel, anem a parlar de Michel també, del raonament, de l'explicació que em va fer després del partit. Àlex, tu no estàs d'acord amb les paraules de Michel, no creus que es va equivocar? Estic d'acord en part, però no en tot. O sigui, jo entenc que Michel és el culpable del sistema i tot el que tu quieras, però no sé, tenim una edat, no?, ja per anar a competir els duels i això. Vull dir, és veritat, o sigui, és normal que Michel vulgui... O sigui, Michel fa una cosa, que és protegir els jugadors, quan sap que ha estat un desastre de primera part, més enllà que ell s'equivoqui, i després, quan les coses van bé, és també l'encarregat de baixar, Sí. Bueno, Luis García... Arnau, Atlético de Madrid, no, es que yo cambio a Arnau porque no me estaba ganando los duelos. És l'encarregat d'agafar responsabilitats quan l'equip va malament i de baixar fums quan l'equip va molt bé. Mira, en Pirantis en el xat diu l'únic partit que podia veure sencer des del València. Quina decepció posa. La paraula és decepció, treballes, Pirantis? Sí, volem saber de què treballes, perquè que no puguis veure els partits, això és que els caps de setmana els tenia liats, o això té 18 criatures i no pot tenir temps per veure un partit de futbol. Que no pateixi que el següent és dilluns, no? Mira, infermeria, diu. Infermeria. Així és, per tant, et toca fer moltes hores al cap de setmana. Donem la benvinguda a les persones que es van connectar mica en mica, ara ja són 25 persones. Us animem a tots a comentar el partit que va ser el dissabte.
fem una mica de coaching, no? Allò que se'n diu postpartit, ja ha passat uns dies, ja més fredament, podem tornar bé del partit. Mira, us faig una pregunta molt complicada, Sergi, Albert i Àlex. Què em destacaríeu de positiu de la primera meitat? Hòstia. De la primera. És un exercici bo aquest, De la primera és... Sí. Què faríeu? Va, què destacaríeu? Jo et destacaré a Roro. Requielme. Crec que l'equip va arribar amb comptagotes i el poc que va arribar doncs, va ser en part gràcies a... Crec que van ser un parell de xuts, no?, des de fora l'àrea, un al final de la primera part, i clar, sí que és cert que va ser l'únic jugador que a la primera part va generar mínimament. Sergi, t'atreveixes? Diria que la idea de joc, però al final després a la mitja part la canvia. Llavors, em refereixo que el primer minut perds en sortida de pilota, reps un gol en contra. Sí. I després, pues, mínimament, segueixes intentant persistir amb aquella idea, no? I diuen que amb la persistència, al final, la pràctica hace el maestro, no? Però clar, després arribes a la mitja part i poses un tercer central i intentes jugar una xic més diferent. Però, vaja, poca cosa salvable de la primera part. Al final, Totalment. Sense el rentat de cara de la segona, la primera part poc pot salvar. El millor de la primera part és que no es lesioni ningú. Això és el millor de la primera. Sí. És que anava a buscar això. Jo anava directament això, que no es lesioni absolutament ningú. No, clar, és que si arriba a lesionar algú a la primera part ja hi pleguem tots. O sigui, hem d'anar a humor. Quan no hi ha futbol hem d'anar cap a l'humor, perquè és que de debò va ser uns primers 45 minuts desastrosos des del primer minut fins al 46 o 47. No sé si va afegir gaire l'àrbitre. Hi ha preguntes al xat. Bueno, diuen Davern, creieu que Romeu últimament no està tan fi com ens tenia acostumats? Jo crec que sí, és una evidència que no està tan fi com en les primeres jornades que va estar en l'equip, però ara bé, no ens hem d'enganyar, M'he condicionat per tots els altres. Condiciona tots els altres, però Oriol Romeu, quan no està bé, jo veig un jugador bastant òptim per jugar de titular a un equip de primera divisió. Partint d'això, no sé si esteu d'acord o no. Sí. No, i a banda d'això, que per exemple, el dia del Cádiz sí que realment va tenir un molt mal dia, tant ell com tots. Però si bé és cert que coincideixo amb ell, al mateix temps tu treu Oriol Romeu del partit de dissabte. És que és un desastre. Tens un solar al mig del camp impressionant. Encara més del que tenies. Ramon Terrats, Joder. Al tram final era ell qui distribuïa pilota per canviar de banda. Al tram final, quan l'equip estava abocat a l'atac, era la persona capaç de distribuir el joc amb el canvi de joc, no? Aquest pam-pam constant per intentar atacar per bandes, i això t'ho va donar Oriol Romeu. Ara bé, els primers 45 minuts, desastrosos com tots, i és així i no s'ha d'amagar. Anem a parlar de més coses. Hi ha una segona meitat on aquí veiem una activació de l'equip. Hi van haver els canvis, el descans, creieu que va tocar la tecla o va ser més un tema, Àlex, que tu defensaves bastant, que l'equip va sortir més endollat? Bueno, de cajón. O sigui, és a dir, posem-ho diferent. Quins van ser els canvis? Miguel, no? Miguel, David López i Valeri. Però si aquests haguessin sortit de titulars, haguessin fet el mateix a la primera part. I a la segona part haguessin sortit Arnau i Aleix i Bernardo i haguessin quedat 3-2. Sí. Jo t'ho compro això. I a més, ja tirant-ho cap a la lectura dels canvis, és un dart bastant clar, no? Cap a la banda dreta, sobretot Aleix i Arnau, clarament. Que bé l'Atlético. Clar, Michel va comentar el tema dels duels, però podem parlar de la banda dreta, però si parlem dels duels de la banda esquerra tampoc crec que la cosa millori especialment, no? No, i a més a la dreta tenia un Porto, no?, de carriler. Clar, bé, Porto va jugar de carriler esquerra. Per això, a la dreta del Girona tenia un Porto de carriler, i ara no recordo ben bé si era Damián Suárez a la dreta i a l'esquerra devia ser Alderete de central esquerrà, per tant tampoc tenia gaire profunditat a la banda esquerra. Anem a passar de pàgina, doncs, als gols. Jo, Arnau, abans d'aprofundir a la segona part, tinc una dada aquí del descans, que és la de les faltes, que crec que és una dada bastant clau. 11 faltes del Getafe i 3 del Girona. I aquí et diu moltes coses, més enllà dels duels, que si com a mínim perds el duel, després fes la falta, després
no deixis que el rival tingui continuïtat en el joc, perquè si tu perds el duel i després retalles, et pot costar una targeta, però et pots evitar aproximacions de perill, però clar, si a sobre de perdre els duels tampoc ets capaç de tallar el joc del rival, de faltes, Com es complica cremés, i això va passar a Cádiz també, És que per mi són dos partits molt semblants, conjuntament amb el de la primera volta al Almeria. I dos equips que juguen bastant semblant, que no hi ha gaire mig al camp, però que sí que hi ha bastanta profunditat en els contracops. Sí. Pregunten, això ho farem a la prèvia, que avui ho farem entre nosaltres, a l'Atleti de Madrid. Posaríeu a David López titular dilluns? Ho farem ara, a la prèvia, ho parlarem. Sense dubtar, diuen d'Aver 97. Sí. Abans 18-30 diu Miguel no hagués fet el penalti de Javi, ho sento. Penalti? El penal de mans. El penal a les mans al minut 10, Sí, no ho sé quin minut va ser. Era per una altra cosa que ho deia. Amb un rebot, no? Hi va haver un rebot per allà, no? Crec que va ser un rebot o una No, és una pilota que ve... Crec que és una pilota que marxava per línia fons, Sí. Però És una bastant absurda, però dir que Miguel no ho faria, no sé. Jo mateix, abans de la central, no hagués dit que Javi la faria, saps? Vull dir... Ja. Agafa una mica descol·locat, també és cert, i les mans són mans clares De i... fet, just veníem del partit anterior que vam elevar bastant a Javi, vull dir, i dèiem que es mereixés titular aquest partit, i al final són coses que passen. El gol, Miguel, es va estrenar com a golejador, no?, del Girona, Miguel? Sí. És un nou golejador i en portem 15 o així. 16 ja, Miguel. 16. Déu-n'hi-do, 16 golejadors, amb encara uns quants partits per finalitzar. És un any que s'està distribuint bastant bé, no, el gol? Sí, de fet, i una cosa no té res a veure amb això, però en els 100 partits de Girona a la primera, que el mateix Girona és qui treu aquella foto, no?, d'estadístiques i tal, i màxims golejadors, és que te'n vas als primers, que són Estuani i Porto, el tercer ja és Tati. Sí. Que dius, joder. I bueno, darrere de Tati van Borja, Aleix i Riquelme. I per darrere, doncs, Ivan Martí... Juanpe, perdona. Els 5 de Juanpe són a la primera temporada. Perdona. La segona no marca. I després, això, Borja, Aleix, Riquelme, i ja després Ivan Martín, Ángel Herrera, David López... És que tenim poca història primera, són 3 anys. Bueno, això i que Estuani Porto, sobretot. Clar. Mira, comenta, després de la informació que va tirar Nil al concloure el partit, unes suposades paraules racistes de Reinier, de Damián Suárez, diu: què penseu que el club no hagi dit res de l'atac racista de Reinier? Entre el no comunicat i que la roda de premsa Bernardo tampoc es va mullar, no sé què pensar-hi. Jo l'únic que penso és que no és Bernardo qui ha de sortir a parlar d'això. Ja, i aquí surt, no, però és que quan havia de sortir Borja no ho sabia. I és un tema delicat. És el primer d'allò en públic que... Sí, però no sé com ho han tractat, si el club ha parlat amb Reinier o no. Jo penso que és una cosa de tractar més de forma interna i si es considera que s'ha de fer un comunicat públic es fa. Si no s'ha fet, entenc que, no sé... No s'ha fet perquè no es pot demostrar, jo crec. No, i tant. No es pot demostrar, el club no té aquestes proves com per anar allà i fer un comunicat. Això és cert. Estàs parlant... Jo no poso un detit les paraules de Reinier, no, en cap cas. Però considero que el club ha d'anar amb pèls de plom en aquests temes i ha de condemnar sempre el racisme i tots els actes violents que passen dins el camp. Arnau, fem una festa, que la Gina s'ha subscrit. Sí, t'anava a dir això ara mateix, la Gina Gin 4. Gin Tònic, tu. En Gin Tònic s'ha subscrit al programa, moltíssimes gràcies al Prime. Tot serveix, Recordeu, el Prime és gratuït, subscriure-us, per tant. Molt curiós, perquè amb la pasta que guanya aquesta presentadora de televisió, en comptes de deixar-se 3 eurets i pico, decideix optar per l'opció gratis. Gràcies, Gina. L'opció gratis, però no menys preable. No. Àlex Luna. No. Volem tots els primes possibles i totes les subscripcions possibles. Aquí no... És casa de tots. Ala, soc pobre, diu. És pobre. No t'ho creu ni ella. Per tant, nosaltres vivim sota un pont, doncs. Anem a passar ja al postpartit, postpartit, perquè ja estem anant en direcció a Madrid, volem deixar pas ja a Getafe fora, ja ha passat. Àlex, els cafès diuen tranquil·les, entre mig. Perquè t'ho apuntis, hi ha gent aquí encara parant el cafè. Però si m'ho has de demanar, però jo alguna vegada he negat un cafè a algú.
No ho sé, això, Per cert, el dia de... Recordo, Sí. el dia de la festa, de la primera festa de canvi de joc de final de temporada no vaig convidar a cafès, Correcte. Vaig convidar a una altra cosa, Això haurem de venir, no?, per veure què Però convides. això no en recordem. A la futura festa que farem. Sergi, no sé si tenies alguna pregunta preparada per aquest tram inicial de postpartit. Pregunta, més que pregunta, he preparat un joc. Un joc perquè acabar de valorar una mica els jugadors a nivell individual. Ui, m'ha posat el gat aquí. Però I així també fem una transició, aviam qui es salva i qui no per jugar contra l'Atlético, que de fet va ser una pregunta que ens va sortir el dissabte, quan vam fer el postpartit amb l'Àlex, que preguntaven, mantindríeu l'11? Quins jugadors us carregaríeu i quins posaríeu? Vull dir, avui és un dia que es pot fer molt de debat. Llavors, jo porto, i ara xat a tots atents, preparats en el teclat, perquè us porto unes pistes, vosaltres també participeu, Albert, Àlex i Arnau. Us porto unes pistes i a mesura que us vagi dient les pistes, pues, bueno, el primer que s'atreveixi el 19 i l'acerti, pues guanyador. Vale, pero esto quien falle, claro, pierde turno o algo. Avui, bueno, clar, avui el primer dia, aviam com va tot. És la prova. Anirem posant normes i farem d'això un super... Això saps que estaria bé? Apuntar-ho en una pissarra, cadascú, i que ho ensenyéssim. Fem un missatge de veu. Pa. Sí, claro. Sergi, com ho anem? Comencem el primer jugador. És un jugador que contra el Getafe va perdre 7 pilotes. O sigui, no hi ha tuit de recuperació. Va perdre 7 vegades. Tuit de pèrdues. Vale. Anem a especular una mica, no, amb la informació que has donat. Vale. 7 pèrdues. Van jugar un total de 15 jugadors. Jo ho acotaria, no? Àlex i Albert i Xat ho acotaria a un titular, jo crec, no? Sí, estem d'acord o no? Sí, això segur. Titular segur, no? I jo crec que és una persona que va ser substituïda, potser. Bueno, aquí ja ho diuen tots, clar, aquí és... Mira, Arnau, diuen. Arnau. Vale, ara us dic, va jugar 90 minuts. Arnaueti, diuen, per aquí, Arnaueti. No és Arnaueti, no? Perquè Arnau el van canviar a mitja part, per tant, és algú que va jugar... Oriol Romeu. 7 pilotes. Va jugar 90 minuts. Ojo, següents dades. 4 de 4 en duels i 3 de 6 en duels aeris. 4 de 4 guanyats i 50% en duels guanyats, exacte. I 3 duels aeris guanyats de 6. Jo no em moc. Oriol Romeu. Oriol Romeu. Pedro Porro. Adai. Sí, sabíamos del disparo de Adai, lo conocíamos. Porto. No, jo diria Oriol Romeu. Per duels aeris, tants, és Oriol Romeu. O un central. Última pista i ja us dic qui és. Va tenir una ocasió de gol, un xut a porteria. Javi? Pot ser Javi. Hòstia, Javi al segon pal, sí. És Javi? Doncs us diré que entre la gent del xat, perquè la gent del xat llegeixo Arnau, Borja, Romeu, Oriol, Porto, Pedro Porro, Adai, Dúmbia, Sigankov, que diu d'Albernara, pues absolutament ningú l'ha adivinat. Ojo. Absolutament ningú. Ni Javi Hernández, tampoc? No, ni Javi Hernández. És Tati Castellanos. No, però ho diguis. Tati Castellanos. És que tinc més i si no ens allargarem. Tati Castellanos. És bona. Sergi, ens acabes de pintar la cara. Repasso que per 7... Digues? 4 de 4 en duels, Tati? 4 de 4 en duels, 3 de 6 en duels aeris, perd per això 7 pilotes en el partit, té una ocasió de gol i juga els 90 minuts. 4 de 4 en duels... El salveu o no per l'Atlético? Hombre, de una. I ve marcant, Vull dir, això és important. I el duel que va guanyar la dutxa amb el Walter segur que no... Com? Presumptament. Els duels, Àlex, no has fet mai duels a la dutxa quan acabes el partit? Amb la tovallola? Però i aquest duel amb qui el guanya? No sé, el xat que ho digui. Amb qui guanyaria el duel Tati Castellanos? Va, següent, Sergi, que si no ens liem aquí. Vale, següent. Un jugador que, igual que el Tati, també perd la pilota 7 vegades. És Oriol Romeu, si t'ho he dit. Què més? 3 de 4 duels guanyats. O sigui, guanya 3 duels de 4. Mira, un que guanya 4 de 4, aquest 3 de 4 és el que s'ha entrat a la dutxa, ja sí que és. I
Té un 72% de cert en passades. 13 de 18. Uf. Llavors va entrar a la segona part, o el descans. Pot ser que entrés a la segona o pot ser que es quedés a la primera perquè va jugar 45 minuts. O Que sigui, cabron, o que és cabron. algú que va jugar a la primera o algú que va jugar a la segona i amb això acoto molt als jugadors. Home, cabron. Recordo, xat, perquè aviam qui tinc aquí. Poden ser Arnau, 6 Ibrahim, jugadors. Arnau, Riquelme, Aleix... Miguel? Jo dic Miguel. L'Àlex diu Miguel. Albert, et mulles? I cuidado amb el gat que se't pixa la bufanda. Jo diria l'Eix. No, tinc la gata per aquí i el gat que m'ha apagant el micro de tant en tant. 3 de 4 en Aleix? duels. 3 de 4 en duels? 3 de 4 en duels guanyats. Doncs no és Aleix em va perdre més, jo diria. Jo dic Miguel. tinc la sensació que em va perdre més. No sé, potser doncs va. Valeri. Jo diria també Valeri. Valeri. Vale, tinc la resposta. Home, Perquè no l'hem dit, a veure, ja està, és que cabron. qui l'ha acertat és Vance, que ha dit Arnau. Estic parlant d'Arnau. Juga 45 minuts, 3 de 4 en duels guanyats, 13 de 18 en passades, que és un 72%, i acaba perdent 7 pilotes. Diu, el de Sergi, Aleix, i el dels Sables, que bé, no sé què refereix. Sí, Tens un el altre de la jugador? dutxa, el de la dutxa. És el... No, Sergi, becari, no cal dir-ho, ja sentes. Proseguim. Vale, tinc un altre. Vale? Va. 39 en 48 de passades, o sigui, un 81% en passades. 5 de 5 en duels guanyats. Exacte. No xuta a porteria i guanya 4 de 6 duels aeris. 4 de 6, que ens aniga. No, ja. Home, Repeteixo, guanya 5 de 5 en duels a terra, 5 de 5, aeris 4 de 6. I té un 81% en acert de passades. És Romeu. L'Oriol, Sí, potser Romeu, Romeu. Vale, doncs ara us trenco una mica perquè només va jugar 45 minuts. Vale, sí, Romeu. Bernat. Miguel. David López. Miguel, Bernardo... Pot ser David López. Bernardo, Has dit duels aeris, perdona. repeteixo, 4 de 6 en duels aeris, 5 de 5 en duels David terrestres, López. 0 xuts, 39 de 48 en passades, o sigui, un 81% de cert. I Són només moltes, en 48 jugar. en 45 minuts. Només va jugar 45 minuts. I a més, un 81%. Podria ser David. És David López perquè la posició central no va Sí. perillar molt la sortida. Jo crec que és David López. Doncs heu acertat, igual que el xat, algú ho ha dit, en Davern i en Pau, és David López, que Molt bé. torno a preguntar. I ho ha preguntat l'Abril, que ho he vist abans, el posaríeu per l'Atlético? Sí. Sí. 200%. Jo sí. Amb l'Atleti, depèn de quin Atleti et vingui, no? En quina distribució pugui jugar. Jo, si ve el del Cholo Simeone, el poso. No, vull dir, Griezmann, veiem qui jugarà amb Griezmann o com ho pot fer. La pregunta potser seria, més que amb David, amb línia 4 o amb línia 5? Jo 4, jo defenso la línia de 4. Jo també. Vull dir, l'Atleti no canviarà el teu plantejament, el Getafe sí. Està clar. Per tant, jo plantejaria com ha anat bé últimament, que és amb línia de 4. L'altra cosa és que si el plantejament llavors canvia, no? Un cop comença el partit, i llavors ja... Jo faria 4, no sé què diu el xat, Què faríeu, 4 o 5? És una bona pregunta, que diu en l'Albert. Si està bé físicament, sí, diuen Pirantis. David López està bé per jugar. Està bé per jugar. Està molt bé. Nois, anem a fer una cosa. Passem ja que estem parlant tant d'Atleti, anem a fer una prèvia així d'Atleti, amb imatges xules aquí per intentar passar amb el tràngol. Què espereu, abans de tot, després del nefast partit, perquè es pot dir, i sobretot la primera meitat del gener, què espereu per aquest dilluns, a les 9 a Montilivi, davant de segurament molta gent? Què espereu del Girona? A part dels 3 punts, què espereu que canviï? L'actitud, fonamentalment.
per Clar, guanyar. però és que això, Àlex, ja no és que ho esperem, sinó que es dona per fet, perquè contra els grans sembla que ens sobra motivació Ja. i en canvi contra els de la nostra lliga, doncs, bueno, sortim a veure'ls venir. Però més enllà d'actitud i coses tan... Què canviaríeu de coses més concretes, no? No És ho que sé. tinc dubtes amb el plantejament, sincerament, perquè crec que... Pensa que el Girona ha encaixat 9 gols en els últims 4, I el que va dir Mitchell l'altre dia em fa dubtar sobre el sistema. I crec que l'Atleti porta 11 punts de 15, no? En els últims 5 partits. Avui ho dèiem, no? No per A més de marcar 6 a l'últim, no? I sí, marcant 6 gols contra Sevilla. Ve un equip embalat. El Getafe era el contrari. Però marca 6 gols a Sevilla, però mira, el Girona li marca 6 a l'Almeria i la setmana següent li guanya el Barça. Ja. Sí. O sigui que a mi aquests 6 gols no em diuen. No, si el Girona em Potser portarà... Griezmann i en fot 4, però... El Girona que ha fet 6, 2 i 2, no? O no, 6, 3 i 2. 6, 3 i 2. Clar. Sí, no, es referma en el tercer màxim equip d'anotació, amb més gols de la Lliga. Això és així. Defensa de 4, diu en Pau Martínez. Fuidies ho faria millor que Gatza, comenta. Comença a haver-hi ja dubtes, No és el primer comentari que veig. El problema és que, clar, diu, hi ha dubtes amb Gatza, però jo francament no crec que ni que Juan Carlos ni que Fuidies millorin a Gazzaniga. Clar, què prioritzes, no? En aquest cas, tenir seguretat a un joc aeri, a rapidesa o joc de peus. Perquè, clar, ara mateix Juan Carlos no transmet cap de les dues coses i Fuidies és l'únic que et posa... És veritat. I Fuidies és l'únic que et posa aquest joc de peus, però ara bé. Jo tinc moltes ganes de veure a Toni, però quan estiguem salvats. Clar. Però és que a tot això el Fuidies no ha jugat mai a... Que és el primer FF com a màxim. Donant per fet que el Girona assolirà la permanència, que és el que tots desitgem, un cop això s'aconsegueixi, si és que s'aconsegueix, jo faria jugar a Toni, si és que... Bueno, independentment de si tinguéssim opcions de jugar a Europa o no. Toni, perquè Gazzaniga s'ha dit, Toni futur, Juan Carlos no sé què passarà, però ja no li deu quedar gaire a Juan Carlos, no per res, sinó precisament perquè ja té una edat i no juga a primera, no sé. Vet aquí que no el renovin, una temporada més. No m'estranyaria. Vet aquí que no el renovin per... No m'estranyaria gens. Bueno, depenent de com està tant el Gazzaniga. No tinc tan clar que continuï Gazzaniga, jo. Està cedit del Fulham, però no tinc tan clar que repeteixi aquesta fórmula. I acaba el contracte al Fulham, que queda lliure en principi. I no tinc... Exacte. Pau Martínez diu, la gent ja s'ha avançat, ja ha dit els possibles 11. Anem a llegir aquest, perquè la gent, ens devem a la gent, diu. Gazzaniga, Miguel, Arnau, David, Santibueno, Aleix García... Hòstia, estarà desordenat això, no? Seria Miguel, hòstia... Entenc que és una defensa de 4, no? David i Santi de centrals. Miguel, a l'esquerra... Començant pels laterals. Miguel Arnau, els laterals... Comencem per la dreta, perdoneu, Arnau, llavors seria David López, Santi Bueno i Miguel, al mig del camp Aleix, Oriol, Borja, i Riquelme, Toni Villa a les bandes i Castellanos en punta. I Sigankov no. És el que anava a dir. Treus a Sigankov, jo... En Pau, això és l'opinió. En Davern diu, jo els canvis que faria de cares a l'11 del Getafe seria Miguel per Javi, una, David López per Juanpe, dos, aquesta te la compro ara mateix, Valeri per Arnau, comenta, i potser Ivan Martín per Borja. Aquests canvis de els canvis que faria en Davern, Ostres, jo Borja no el trauria. Jo Borja tampoc el trauria. Jo el que trauria a passejar seria Ramon Terrats contra l'Atlético, amb Aleix i Oriol. Això ho tinc claríssim. Aterrats. Sí. Llàstima que sigui un actiu... Llàstima que no hi sigui i ens el trobem. Un actiu cada cop més inactiu, del Girona. Gatza 100% i diu, som l'equip de la Lliga amb més gols a favor, més gols en contra de la Lliga. 76 en total, diu, en van fer 18-31. Sí. De fet, hem marcat els mateixos que ens han marcat, 38-38, 0. Estem a 0 ara mateix. Això que li agrada anar a mitja, Està en positiu. Aquesta nit avui és una nit d'aquelles de canvi de joc, Molt personal. Com t'agrada estar, tu? A 0, a 1, a 2, a 3, a 4? Home,
A mi, si pot ser més, millor. Sempre més. A més de quan? A més de 0, sempre. Més de 0. Més de 0, ja està. Tu, anem a parlar de l'Atleti, perquè tenim aquí unes imatges molt xules dels jugadors de fa un mes que estaven entrenant. És l'únic que he pogut trobar al YouTube. I ve un Atleti que no fa falta gaire presentació, una plantilla d'aquestes que fa goig amb Oblak. Us en recordeu del partit de l'anada d'Oblak? Sí. Aleix se'n recorda, també. Aleix, aquell xut de fora l'àrea, Riquelme, crec que també. Dos, no? Dos d'Aleix, no? Sí, Un seguides. va tocar el pal, llavors una que va tocar el Black i va anar al pal. Després, campions del món com Nahuel Molina, jugadors importants, Reinildo, com està? Està lesionat, no, Reinildo? Es va lesionar de gravetat. Vaig veure el vídeo que va penjar l'Atleti en el seu canal, jugadors al mig del camp, molt de físic, tant Llorente, Coque, Rodríguez de Pol, un Atleti de tota la vida, que sap jugar bé, que sap competir bé i que últimament està marcant molts gols. Us fa por aquest Atleti? Àlex Luna, començo per tu perquè sé que aquesta pregunta t'encanta. Qui em fa por? Clar Sí. que em fa por l'Atleti, que et pensaves que anava a dir que no? Sí. Sí. Et pensaves que anava a dir que no? No, No, fa respecte. Por ningú. Respecte sí, molt. Ara. Home, joder, com pa no. Un equip que està en forma, amb Memphis, que està bé, jugadors al mig del camp que la remenen molt bé, la remenen. No remenar-la com la remenem nosaltres, sinó que tenen molta qualitat. I després la defensa està fina, tenen un porteràs. Sí, no. En línies generals, estan potser el millor moment de la temporada, l'Atleti, Albert, Sergi, ara mateix. Sí, moment de la temporada, sí, com a mínim per resultats. Jo, Arnau, la pregunta que li fes a l'Àlex, et diré que em fa més por el Girona. Em fa més por el Girona, no precisament pel partit de dilluns, sinó perquè el Girona és capaç de guanyar dilluns i després contra un equip de la teva lliga no... Clar, és que és una cosa, la situació aquesta realment a mi em recorda l'any del descens, no? Hòstia. No, clar. És una situació diferent perquè sí que és veritat que ara hi ha més equips per darrere, el Girona va 11, no ens oblidem d'això, però clar, competeixes contra els grans i després contra els... Clar, si el tram final t'agafa contra els equips de la teva lliga i mostres versions com les que has mostrat a Cádiz, a Getafe, Almeria... Una de les dades, nois, és que, si us fixeu en la classificació, hem arribat a les 10 derrotes ja a la jornada 24. Són moltes, Són moltes. Però són moltes victòries, També són moltes victòries, cert, però si anem a recordar etapes anteriors a primera, l'any 17-18 arribes a les 10 derrotes a la jornada 29. Et salves bé, 51 punts. I a 18-19 arribes a la jornada 27 a les 10 derrotes. Llavors tots sabem què passa, que fas 9 derrotes de 10 partits. Per tant, llavors baixes. Però és l'any que arribem abans a les 10 derrotes. Això també és un significatiu que l'equip potser li falta un punt en competir més. Qui m'ho tira, això? És que estic flipant. És que m'acaba de donar un patxón amb aquesta dada. Li falta competir perquè sap molt bé la idea de joc que ha de jugar, sap molt bé tot el seu ideal futbolístic, però hi ha molts punts del joc que no competeix bé. Correcte. I això és una obvietat, no? 10 derrotes és que 10 desfetes, 10 desfetes són. M'acabes d'espantar molt amb aquesta dada i no és conya, No, però a mi les derrotes no em preocupen, perquè és com els gols en contra. Si tu n'encaixes molt però també marques molt, s'equilibra i això és el que fa que l'equip vagi 11. Acotem-ho, doncs. Les 10 derrotes, acotem-les. Almeria, Cádiz, Getafe. Clar, veus, si em dius això, em preocupa i molt. Però clar, després aniràs al Bernabéu i empataràs, ojo, no treguis alguna cosa del Camp Nou. M'estic emprenyant. Anem a refrescar el xat, que hi ha una mica de... Gol del Bayern, per cert. Gol del Bayern, 2-0 en el global, PSG a Freire, Párragos, otro año. En Miquel Agut deu estar content, Està avui a l'Allianz Arena, sempre a casa, Miquel Agut, amb el sofà, estirat. Quin vividor, home, i gran professional, alhora. Som l'equip de la Lliga, això ja ho hem comentat. Arnau no sé si se va a 4 o a 100, diu. En Davern
respecte al que comentaves abans, Àlex, No. Arnau Atlètic 100%, no? Diu en Pau Martínez. Tenim un extra time ara parlem de totes les inquietuds que tinguem. Tant de bo marqui Aleix per treure's aquesta espineta, diu l'Abril Abad. En Banci diu, pocs empats portem. Quin va ser el nostre últim empat? El dia de l'Espanyol, ara mateix sense... Jo diria que sí, no? Últimes, a 2-2 i a més a l'últim moment, amb gol de Yanje Herrera, de cap. Diu, en Tavern, diu, igualment hi ha 9 equips per sota nostra. És l'any més dels últims 10, crec, de 10-11 més car. Quan comença la ballada, anaves 12, Joder, Sí. no puedo más. Acabas I Albert, de estaves a 6 punts, 31, i crec que era el Depor, o no sé qui era. del descens. L'any que es baixa estaves a 9, a falta de 10 pel final. Jo et parlo de la jornada 29. 29-30. Però al final les sensacions són molt diferents, o almenys el que intento quedar-me el joc també. amb això. Llavors, sí que sobre paper a vegades convida, i com que ja hem viscut un cop dur, pues, a vegades vols pensar en dir, joder, vols ser precavido, no? I no et caure els mateixos errors, però les sensacions són diferents, la temporada està sent diferent per tothom, i, bueno, a mi no m'espanta gaire les dades, igual que a l'Àlex quasi li agafa un patatús. Jo ho veig diferent. Ja m'està recordant ja temps que no m'agrada. Em posa amb optimisme, poder, o les meves ganes de creure. Sergi, jo els exposo també, però estic amb tu, No me preocupen de moment, em preocupa més que minimitzem les errades dins del joc, que això és que anem errada per partit i així no podrem competir. No es pot competir així. Ja no és que no em preocupi, és que no em refio. Però estàs tirant endavant la temporada. Al final estàs mitja taula, que és boníssim al final per l'objectiu que ens havíem marcat. Però estàs a 5 punts, recordem-ho. I a sota tens Sevilla, tens València, tens Espanyol, tens equips que van amunt. Sí, però a més també tenen els seus moments de drama. Vull dir, no pateixo en excés en aquest sentit, perquè sé que anirem traient algun que altre partit, no espero treure'ls tots, al final som el Girona i estem a primera divisió, vull dir, ja és molt tot els 30 punts que portem fins ara, crec que... Quants partits han de treure, Sergi? Quants partits han de treure? Tenim 30 punts ara, quan creus que... Bueno, s'ha d'arribar als 42, no? Per tant, són 4 partits mínim. Avui a la tertúlia de la Sierra, en Nil ens ha dit que a la salvació ara mateix estava amb 39 amb 58, crec. Però això com, des de la ignorància, com es calcula això? La intel·ligència artificial. M'ha fumat una mica, això. Sergi, 40-43. Jo no crec que s'hagi arribat tant. Imagina't que la intel·ligència artificial m'agradaria veure el pronòstic del Girona abans d'aquests últims 10 partits, saps? Entenc que es fa amb intel·ligència artificial i s'agafen tots els resultats de tota la gent que està involucrada de la part baixa, és a dir, la gent que matemàticament no estigui salvat i virtualment tampoc, i llavors es fan una mitjana. Ara mateix, qui està salvat? 10 equips o menys? No, 7-8 equips estan salvats, no hi ha? Però això no cal que tu vegis la intel·ligència artificial, no? En total, agafes la mitjana de punts de tots els equips i deixes els partits que queden i et deu donar això. Ja, no, però hi ha d'haver alguna cosa més sofisticada, dic jo, no? Per donar aquesta dada, que no pas algú amb un Excel i anar fent, no ho sé. Ara mateix hi ha, bueno, Barça salvat, Madrid salvat, Atlético de Madrid salvat, bueno, clar, virtualment parlo, Barça segur, matemàticament i Madrid segur, i Atleti hauria de perdre-ho tot i una catacumbe molt gran amb 45 punts, igual que Real Societat, i jo diria que Betis i Posa i Villarreal també estan ja bastant salvats. Per tant, estem parlant de 6 que ja estan salvats. Llavors hi ha un grup que jo començaria al Rayo, que si es desploma pot ser, ara té 35 punts, que no estan salvats. Bueno. No, jo estic amb el Celso també, o sigui, aviam, que anem uns anys a la jornada 24 i em sembla que no, però crec que des del que vam tornar del Peron, tret d'algun altibàs, crec que sempre el Girona ha estat 11-12, el que comentem, tercer màxim golejador de la Lliga, o sigui, tens moltes coses positives, l'únic que precisament això és el que em fa por, el fet de creure'ns potser més el que som i després a l'hora d'anar als camps dels equips contra els que et jugues realment l'objectiu, doncs no competir, això és el que em preocupa. No tinc cap dubte que dilluns a Montilivi contra l'Atlético es donarà una bona imatge independentment del resultat. El que em preocupa és la imatge de la primera part de l'altre dia i a més és un gran reincident d'aquesta temporada, simplement això. Amb números a la mà, la temporada és excel·lent, si l'equip va 11. Sí, perquè al final, si dius, corregeixo les coses que no estan sortint, no?
estàs a Europa, quasi, perquè si sumes els punts que hem perdut per partits importants, directes, estaríem podent a Europa, però fregant-lo. Que al final és això, dir, mira, és igual com aconsegueixis els punts, si els aconsegueixes, guai. Mira, si hem de perdre contra els rivals directes, però guanyar contra els equips que no pensàvem, són punts. Si et dona per salvar-te, sí. Clar, al final, l'únic que fa una mica de tilín és ja aquest fenomen paranormal aquí baix, que hi ha el València dins de la zona de descens i el Sevilla, que és el primer fora de la zona de descens. Que això espanta una mica perquè quan aquestes bèsties es despertin, igual que va passar amb el Celta aquell any que vam baixar... Bueno, portem 24 jornades i no han despertat, València no t'ho compro, Jo València no el veig despertant, El veig patir molt, però ara mateix no em transmet ninguna confiança a Baraja i el veig a segona, així de clar. Jo això no m'atreveixo de moment. Ara és que per plantilla aquí té el València, que diguis, és que no baixaran, perquè tenen... Jo veig millor equip a l'Espanyol que a València. Tenen jugadors joves, molt joves, que veurem si acaben rendint, com Yunus Musa o Lino. També davanters duro, jugadors que van bé de cap. És que té alguns arguments per competir els partits, però ara mateix veig un equip que no té gaire reacció des de la banqueta, i parlo de Baraja. No veig un equip gaire preparat per estar sotmès a aquesta pressió que és al final de la temporada. No ho veig ara mateix. Per competir per estar per baix, no? Mira, portem 30 punts en 24 partits. És una mitjana exacta de 1,25 punts per partit. Si mantenim a mitja en els 14 últims partits, sumaríem 17,5 punts més. Acabaríem la temporada amb 47-48. Amb la meva dels llavis, es quedaria en Mitchell per assolir aquest 53 que diu. Mira, aquí ja es comencen a avançar. Ara mateix l'objectiu és 40 punts, res de fer història i res de parlar dels 53 punts, diu en Pau Martínez. T'ho compro. Jo sóc molt minimalista, si estem a la primera divisió, anem a mantenir la primera divisió i deixem-nos estar de més coses. Però és que més fixeu-vos que els últims anys de segon en què tothom sabia que l'objectiu era pujar a primera divisió, fins i tot es deia que l'objectiu primer 50 punts, saps? Em sorprèn que ara a primera divisió de cop i volta es parli des del primer dia de 53, quan és això, els últims anys amb Machín, tothom sabia que l'objectiu era pujar a primera perquè ja t'havies quedat a tocar més d'una vegada i Quique Cárcel a l'hora de fer el balanç de mercat sempre deia objectiu 50 punts. I tampoc ens havia anat malament així fins ara. Mira, pregunta, qui creu que baixarà? En punt, qui va rebaixa 77 i en Pau diu Elx, València i Getafe. És a dir, clar, Getafe està fora, però era els que estaven a descens la jornada anterior, no? Aquests tres equips. Elx, jo crec que aquí jo hi posaria ja. Llavors, us posaria... I és una unpopular opinion, aquesta. Us posaria Espanyol com a tercer equip que baixaré. Sí, unpopular. I llavors estic entre Getafe, Almeria i València també, aquests tres. M'hauria de decidir, però Espanyol i Elx us posaria. Imagineu-vos quin petardo m'he fumat, però no és el que vulgui, és el que crec que pot passar. O sigui, us imagineu Elche, València, Sevilla? Elx, València, Sevilla. Elche, València, Sevilla. És una possibilitat. Els més veterans, l'any 2000, va baixar Sevilla, Atlético de Madrid i un altre equip top, que hauria de València, buscar. Betis. Sevilla, Atlético de Madrid va baixar. 2000-2001 era? 2000-2001. Sí. Jo ho veig més pels... O sigui, jo sincerament ho deixarien els tres que estan a baix, ja. Sí, no? Jo crec que sempre està fora un equip que a priori ara mateix no està tan a baix, que és el que li va passar al Girona la vegada que va baixar. Un tapat, no vols dir? Veig el Valladolid. Aquest equip. Jo l'Espanyol, ja t'ho dic. Mallorca va traient partit. Un Valladolid, bueno, també pot ser un Girona. Però el Valladolid té arguments ara mateix a dalt. Va igual que l'Espanyol, és que clar. Em contradic. Bueno, és que anem, si voleu, des del desè, Mallorca, o sigui, Atlètic Club donant per allò que no baixarà per plantilla i per estadi. Sí, no, del desè en avall. Mallorca jo crec que va tirant partits, amb el seu estil de joc. Tens el conill donant pel cul, no? Sí, tinc el conill donant pel cul. Aquí te l'hauran el timpà. Se sent molt, Sí, el Celta entre Iago Aspas i en Gabri Veiga, aquest, es diu Gabri, no?
Sí. També anirà traient. L'Espanyol jo crec que té jugadors determinants. Té Braithwaite que va força bé. Darder, Vinícius, tenen un porteràs, Joselu, Salvat. Valladolid va traient resultats i crec que entre l'Arin i companyia s'ho fan. El Cádiz jo crec que potser per collons ho treuen. Jo crec que el Cádiz es salva. El Cádiz s'ha reforçat molt bé. Jo veig el Cádiz també salvar-se. Precisament això que parlem contra els rivals directes, competint molt bé. Encara em donareu la raó amb el tema espanyol. Encara em donareu la raó. Mireu el calendari que té l'Espanyol. I és un equip molt, com bé diu l'Abril Abad, molt irregular. Madrid, Celta, Girona, Atlètic Club, Betis, Cádiz, Villarreal, Getafe, Sevilla, Barça, Rayo, Atlético, València i Almeria. Què? Pues el les dues últimes jornades de l'Espanyol, València i Almeria. Hi ha 5 enfrontaments directes. Jo l'Espanyol no veig tan regular. Si hi ha 3... Però el Real Madrid, perquè quants partits portem de la segona volta? Però si ha de jugar contra la majoria. Clar, no queda molt. Pues ja està, mira els rivals que el queden, doncs. Quantes jornades queden? 14, no? 14. Pues d'aquests 14 potser nosaltres coincidim amb 10 o 12 que també hi hem de jugar contra ells. Sí, totalment. Abans m'estava mirant, que surten el tema de les jornades, ja que el Girona estem funcionant com a locals més que com a visitants, he mirat qui són els que ens queden a casa. I tenim Atlético de Madrid, Espanyol, Elche, Real Madrid, Mallorca, Villarreal i Betis. Com no guanyem 3, mínim. Clar, pots comptar, dir, el de l'Elche l'has de guanyar sí o sí, i després el de l'Espanyol, ja per orgull, també. El partit té una pinta patacada. No sé si sóc l'únic que la veu, però... L'Elche? Sí, és la típica. És la típica. I això no diu rient, L'Albert és el típic que sí, aquest any baixem a segona divisió i es comença a patar el cul. Esperem que no. Diu, però el Girona tampoc es pot confiar, diu en Pau Martínez, això és veritat. La famosa Liga del Depor, diu en Daver 97, en Filitos diu Betis, exacte, el tercer equip que va baixar era el Betis, en Pirantis diu Elche, València i Valladolid, posa, i diu en Daver que pensa com l'Albert. Estem obligats a guanyar l'Elche a casa, si no els guanyem em pego un tiro. Bueno. L'últim any a primera, amb el Huesca de Francisco. Sí. El Huesca de Francisco a casa es va perdre 0-2. El Huesca de Francisco. Un Huesca que venia enfonsat. Bueno, vosaltres no sé si recordeu el Llevant de la temporada passada, que va començar a guanyar va començar a putejar tothom quan ja estava segona. És veritat, sí. Sí, és veritat. Quan juguen més relaxat és quan ja tenen tot fet i sense pressió, etc. La predicció serà que just la setmana abans de l'Elche a casa juguem al Camp Nou. Sí. Ja veureu, guanyarem el Camp Nou i portarem a casa amb l'Elche. Estic amb tu. O sigui, no t'ho descarto. Seria duríssim perdre a casa amb l'Elche. Bueno, aquest partit que comento del Huesca, no sé si és després del Bernabéu, però em sembla que era... Sí, ja el recordo. Més, no? I aquell any era Llangel amb el Huesca, no? Ara t'ho miro, però va ser molt seguit un després de l'altre o així, Sí, hi ha un Prime, Amazon Prime, que és aquella temporada. És un desastre. Amb Leo Franco, crec que tenen... Francisco és el tercer entrenador, crec, o una cosa així. Francisco Franco. De Franco a Francisco. Sí, Arnau, mira, va ser... La transició a l'inversa. Perdre contra el Huesca i guanyar el Bernabéu. Per això no ho descartem. Sí. Ara entrem a l'extra time. Hem fet aquesta prèvia una mica descafeinada avui. Intentarem fer una prèvia abans del partit de dilluns. Com que queda molt, tenim dies de marge. Intentarem fer alguna cosa. Perdona que et talli, Arnau. No digues. Fem porra, no?, abans de passar l'extra time. Sí, veritat, hem de fer la porra. Sí, perquè algú ja l'ha escrit i algú ha preguntat. En Daver diu, anem a partit. Guanyarem dilluns? Bueno, Daver, nosaltres que ja donem per fer la victòria el dilluns contra l'Atlético. I llavors hem saltat al mes de maig. És importantíssim això de la porra. Moltes gràcies, Sergi, perquè des que no tenim pizza a vegades ens ho deixem. La porra del post de la prèvia del partit del Girona contra l'Atlètic de Madrid dilluns a les 9. Comencem, per exemple, amb el senyor Sergi, ja que ho has recordat. Què farem? Jo. Tu. 3-1. 3-1, victòria. Hòstia, optimisme, Comencem. Gols? És que jo sempre peco d'optimista, però... Gols? Gols de...
2 de Sigankov Sí? i un de Borja. Borja i Zigankov. Àlex Luna? 3-2. 3-2. Molts de gols, també. I els 3, qui marcaran? Sigankov, Tati i Estuani. Bona. Albert, Isern, Quiroga. Jo diré 1-1, gol d'Estuani. 1-1. Podem tenir l'Andrea ara en veu, encara que sigui? O és molt complicat? Si no, és només en veu, per poder dir la porra, i si no, que ens ho digui virtualment. No m'he enterat de les... Bona nit, primer de tot. No m'he enterat de les porres que heu dit vosaltres, però jo diré un 2-0, gols de Sigankov i Estuani. 2-0 Zigankov a Estuani. Jo diré un 1-0, no ho veig, tio. És que ens han de marcar gol. 2-1. 2-1, gols de Zigankov, també, i Tati Castellanos. Anem tots amb Sigankov, eh? Crec que quasi tots hem coincidit en que marcarà Sigankov. És que últimament fa alguna cosa en els partits, ja sigui una estadística, una És assistència o important, és important, que fa coses. Anem a les porres del xat. Diu, dilluns guanyem 3-2, diu en Pau Martínez. El nostre estimat becari diu 3-0, tornem al clàssic tatinazo. David 97 diu partit 0-0. Partit de 0-0. A veure, si... De les 9 em menys un 0-0 i sóc el primer en cremar tot, eh? Hi ha 0-0s atractius, encara que m'ho trieu... És costa, però n'hi ha. Tronquitis 2-2, Anfiglitos diu 1-1, Riquelme i Griezmann, Pau Martínez repeteix el 3-2, Riquelme, Castellanos i Borja diu jo un empat a 1, em conformo, diu en Punky, en Vansi diu, ara em foteu fora del xat, 1-3, diu. Becario, fotem fora Vansi, sisplau, del xat, eliminat. En Marc _7 diu 3-2, Zigankov, Pepe i Estuani. Ara Pepe, aquestes coses que passen, no sé de qui parla. Pepe, de qui parla? Pròpia porteria, vai. Benjalov 62 diu 1-0 i l'Abril Abad diu Víctor porta un gol i 3 assistències en 5 partits. És que últimament fa cosetes, fa alguna cosa. Ara que dèiem això del 0-0, no n'hi ha hagut cap aquesta temporada, perquè l'únic dia que t'has la porteria 0 es guanya contra València. Sí, aquell partit que van cremar Moro, de València. Bona nit, arribo tard però temps encara. Mira, l'Andrea López ja s'està presentant perquè ara mateix farem un canvi, jo estaré en veu, l'Andrea entrarà dins. No, però ja em quedo jo en veu, pots quedar tu en veu. És que ara mateix serà una cosa que ho guiaran les persones que van estar a Montilivi el dia... Quin dia va ser, el 4 o el 5? Ara ja no ho sé. 5, no? Diumenge. El diumenge 5, mira, en Pirantes diu 1-0. El dia 5, en el partit que va jugar el primer equip del Girona a Montilivi contra el Sant Cugat. Fem el canvi i jo ja continuo. Però si tu ets el líder, Arnau, ja surto jo. Tu ets David López ara mateix. Soc David López, que no perdo pilotes. Ojo, subscripció aquí de Tronquitis. Us llanço la sub dels 12 mesos des d'un alberg de Tapuerca fent el camió de Santiago. Sempre fidels a canvi de joc, diu. Una cosa, fem un aplaudiment per Tronquitis. Fem un aplaudiment per Tronquitis perquè s'ho mereix. El tio deu tenir els peus destrossadíssims, però s'ha subscrit igualment. Per tant, em poso a 1,90 perquè això és massa. I l'Arpi i l'Andrea, vull dir, avui tenim ja subscripció. Avui la gent renova, la gent demostra que renova. Ho hem fet així. He dit sempre fidelis, però bueno, a Tronquitis t'entenem perfectament. Fem el canvi? Som-hi. No, però per què canvieu l'Arnau? Ostres, estic indignat. No passa res, estic aquí. La cara d'aquest projecte, joder, traieu-me a mi. Ara sóc el cul, ara sóc Déu. Andrea, què va passar aquest diumenge? Perquè més enllà del partit va ser una jornada bonica i avui també s'ha d'accelerar aquest tema, no? Podem.
Sí, va ser un dia especial, tant de bo, jo ho vaig dir en el seu moment i ho torno a dir ara, tant de bo no haguessin d'existir dies així perquè seria senyal de que estem fent les coses bé i que no calen, però encara calen. I va ser un dia molt bonic, va ser el dia que tant havíem reivindicat aquí que el femení pogués jugar a Montilivi, doncs així va ser una autèntica festa, més enllà de la vessant esportiva que en parlarem. Va ser una gran festa, les noies van fer un gran partit i que a més va ser una festa com a tot Girona, perquè es va juntar també amb la jornada de l'esport femení, on també van veure molts xandalls del Girona, d'equips més de la base, també femenins, que també estaven per allà voltant. Així que un dia molt bonic i crec que potser primer mirem el que vam preparar, perquè vam estar allà a Montilivi en representació de canvi de joc en Sergi Arpí i jo, i vam estar mirant el partit, vam estar parlant amb l'afició, vam poder després estar a peu de pista a parlar amb el míster i amb les jugadores i mirem el resultat i després en parlem, que jo hi ha alguna coseta que vull dir però la diré després. Per fi ha arribat el dia. El Girona sènior femení juga avui aquí, a Montilivi, la segona jornada de la Lliga per l'ascens a nacional contra el Sant Cugat. Una pràctica que esperem que a poc es vagi normalitzant i que sigui un gran dia, una gran festa per la dona i pel futbol. El futbol femení està evolucionant i això són coses noves i que van molt bé perquè segueixi endavant. No s'hauria de fer només una vegada a l'any perquè tenim tots els drets igual que els homes. Ens agrada molt i creiem que està molt bé, que també els tenim l'oportunitat de jugar al camp on juga el primer equip. Perquè teníem una amiga que és la Mimi, que és el socorrista del nostre càmping i l'hem volgut venir a veure. Doncs amb molts de nervis, sobretot, i amb moltes ganes de poder jugar aquí i ojalà poder continuar fent-ho. La primera part ha sigut bastant malament, estàvem molt nervioses, crec que se'ns ha notat bastant. Ha sigut un dels pitjors partits que hem fet aquesta temporada i malauradament l'hem hagut de fer aquí. I crec que la segona part amb els canvis ens han ajudat bastant, hem sortit amb moltes ganes d'intentar guanyar el partit per tota la gent que estava aquí. I anàvem guanyant 2-1, ens han empatat al final, però amb bones sensacions la segona part i contentes. Jo crec que sí, sobretot els nervis, perquè vulguis o no, no ho volíem demostrar, però estàvem nervioses i el que dius, el camp, no estem acostumades a jugar en aquest camp, és molt ample comparat amb Torres de Palau i sí, potser ens ha jugat una mala passada. Nosaltres hem intentat preparar com si fos un partit normal, com qualsevol altre dia, el que passa és que no té res de normal perquè estàs jugant en un escenari totalment diferent, amb molta més gent, i això afecta... La preparació és la mateixa, o sigui, el que vols fer és el mateix, el que passa que arribes, i la primera part ja ho heu vist, moltes imprecisions, després de recuperació de pilota la primera passada sempre era complicada, no teníem fluidesa, i això ens ha costat fins a mitja part, que hem calmat, ja està, ja hem passat, els nervis, anem a jugar a futbol, que al final es tracta d'això, només es tracta de jugar a futbol, el que passa és que pensa que si vens molt de tant en tant, i això és un escenari totalment diferent, llavors costa molt, la segona part immensament millor, immensament a nivell competitiu, a nivell de futbol, i com a mínim
ens hem igualat a l'equip contrari. Sabíem que el Sant Cugat era un bon equip, ja us ho vaig comentar en l'entrevista, que tenien jugadores diferencials, la Eli número 3 molt bé, 2 jugadores ràpides per banda. Hem igualat, hem estat a punt de guanyar el partit i amb una acció d'Eli, que sabíem que és una jugadora que ens podia fer mal, doncs s'ha empatat. Però bueno, ho donem per bo i que les noies hagin gaudit del dia. Si te soc sincer, intento centrar-me només en el que és el partit, perquè tot el que em vol del partit és com molt raro, elles quan arriben, la gent, vigilants de seguretat, el de comunicació, l'altre, llavors dius, ostres, què ha passat aquí? Intento centrar-me, el que passa és que és molt diferent per tot, vestidor, totes les coses que fas abans del partit, la rutina és totalment diferent, llavors això costa molt que la jugadora estigui pendent només de partit i no d'això. O sigui, els primers moments, en comptes d'anar al camp, mirar-ho i saber el que has de fer, tothom el que fa és una foto. Està tothom pendent de la foto i això ja no estàs pel partit. O sigui, estàs, però no hi ets. I això ens penalitza una miqueta. Jo deia, ojalà i aquest partit el juguem a Torres, perquè aquest és un bon equip i haguéssim contrarrestat més bé. Ho hem fet més bé la segona part, però fins que no ens hem tret aquesta cosa de costrar Montilivi, fotos i tal, no hem competit. Gràcies. Moltes gràcies a vosaltres. Si parlem del partit, crec que millor que ells no ho podem pas explicar. Va ser un partit que va anar de menys a més, perquè fa les gironines una primera part que jo crec que els hi va costar una mica assimilar que estaven jugant en el terreny de joc que estaven jugant, amb unes dimensions més grans de les que estan acostumades, els hi va costar una mica també gestionar els nervis, llavors va ser una primera part una mica fluixa, però que després del descans van aconseguir connectar, van aconseguir marcar 2 gols en només 2 minuts i llàstima que després van encaixar un altre i llavors es van endur l'empat. Però, a banda d'això, a mi sí que m'agradaria dir, i també destacar que hi havia un miler de persones a Montilivi veient aquestes noies jugar a futbol. Vull pensar que per algunes persones potser era la primera vegada que veien aquestes noies jugar a futbol i que sigui l'inici de seguir aquesta carrera professional d'aquestes noies perquè realment val molt la pena veure-les. Però a banda d'això, jo sí que volia dir, normalment des de canvi de joc, i especialment jo ho intento, de tractar el femení sempre des d'un punt de vista esportiu. És a dir, de la mateixa manera que nosaltres comentem al principi del programa com ha sigut el partit del primer equip, o a vegades hem comentat del filial, intentar fer exactament el mateix amb el femení. És una mica la crida que feia també l'Edu. Però precisament avui potser m'aprenc la llibertat de fer-ho i també agafant les paraules del míster i de l'Alba, que realment no en té res de normal. És a dir, hi ha una feina aquí darrere que no hi és amb els altres equips masculins i que realment estiguem avui parlant que aquestes noies han jugat a Montilivi i que per tant ha sigut una festa, ja diu molt. I tot el que comenta l'Edu, que realment aquestes noies el primer que fan és fer una foto, que no estan acostumades a aquestes rutines, a aquestes dimensions del camp, a aquest públic, a un miler de persones veient-la jugar. Jo crec que això no cal reflexionar gaire més, que aquests fets parlen per si sols i que ens hem de quedar amb això, no? Que la notícia realment a la premsa era que el femení havia jugat a Montilivi, no tant que aquestes noies porten 2 jornades d'aquesta lliga i que de moment no han perdut cap partit. No han perdut cap partit en tot el que portem de 2023 i em sembla que no han perdut cap partit des del novembre, si no recordo malament. Així que les fites esportives són molt grans i jo crec que com a mínim des de canvi de joc fem aquest esforç de parlar d'aquesta vessant esportiva perquè crec que és el que es mereixen, que realment és futbol i que el que fan és una feinada i tot el que hi ha darrere, que no se'n parla, que ja us ho podeu imaginar perquè alguna vegada ho hem comentat, doncs dona resultats com aquests i jo crec que s'ha de destacar també. Jo vinc a destacar la vostra feina, Sergi i Andrea. Vau fer una grandíssima feina durant la jornada del partit a Montilivi i és el que comentàvem, ara l'Andrea ha desaparegut. Doncs mira, només t'ho diré tu, Sergi, no, és broma. És que ara mateix era una mica estrany, no?, parlar així quan era l'Andrea, però sí, va fer una grandíssima feina, ara vam tornar a veure, i això, sobretot això, el tema del miler d'espectadors, la gent que va reaccionar en aquesta festa, però que no sigui una cosa d'un dia, ho comentem cada setmana, que sigui el que diu l'Andrea, no?, que es valori més el que s'està treballant a dins el camp, al terreny de joc, que no pas les imatges que vau
vol proposar. Jo no veig l'Andrea ara, però bueno, és bo. Jo només diré una cosa. L'any que ve no hi haurà 1.000. Si es fa el Montilivi, el 8 de març, no hi haurà 1.000 persones. No hi haurà 1.000 persones. No hi haurà 1.000 persones. Hi haurà més. Jo... És que no... Però, al canvi de fi... Jo confio molt que l'any que ve, amb canvi de joc, entenc que això també forma part de que el club vulgui posar mitjans, no? Perquè no és el mateix obrir només tribuna que obrir gol sud o preferent o gol nord, no? Necessites molt més personal, etc. Si el club està disposat a posar mitjans perquè l'any que ve hi vagi més gent, jo t'asseguro que no hi van 1.000 persones. A mi, o sigui, per orgull i per tossuts, estic convençut que mínim un dia a l'any, tio, un dia a l'any. Sí. Un dia a l'any. És que, de fet, aquesta també és una cosa que podríem comentar. Però està l'Andrea, no? Jo no la veig, però clar, és molt estrany perquè no veig l'Andrea, però Andrea... Jo sí que la veig. Me sentiu o no em sentiu? Vale, doncs, no, que també es podria destacar això, no?, que realment Jo m'ho de perdonar, juguen... però no l'escolto, l'Andrea. Jo tampoc escolto l'Andrea. Jo l'Andrea sí que l'escolto, Potser soc l'únic, però... Només em sent en Jordi i l'Albert. Jo ni la veig ni l'escolto, però jo callo perquè no vull intervenir. La gent del xat me sent o no em sent? Vale, per stream es sent, Aquí diuen tronquits, i si el Barça va fotre 90.000 persones, aquí es poden 2.000 i 3.000 tranquil·lament. Però que aquí vivim 100.000 persones. Saps què passa? Jo crec que, clar, tu ara mateix no pots criticar el club quan els han donat l'oportunitat a aquestes... No, sí, parlo per mi, Quan els donen l'oportunitat a aquestes noies de jugar a Montilivi, però al mateix temps sí que potser s'ha de reivindicar que potser una vegada a l'any no n'hi ha prou, perquè clar, està molt bé i queda molt maco de cara a la galeria fer-ho com el dia de la dona, no? En aquest cas el dia 5, però potser s'hauria de fer més sovint. Ja, però aquí hi ha altres qüestions que... No, clar, s'ha de coordinar amb el masculí, entenc que és més complicat, però... S'ha de coordinar amb el masculí, volen cuidar molt la gespa... I també, ara em sentiu? Sí. Ja veieu? Sí, Una altra cosa que jo també volia destacar és el vídeo. Suposo que tots heu escoltat el moment en el que el nen es refereix a la Mimi com la socorrista del seu càmping d'estiu. Imagineu-vos ara algú anant a Montilivi dient que Stuani és el socorrista del seu càmping d'estiu. Bueno, és mi socorrista de vida, Stuani, ha sido bastantes anys. Però... Sí, no, és totalment... I també em quedo amb una paraula, amb una frase que diu és entrar i veure els de seguretat, els de comunicació, els de no sé què. És com una... També connota molta humilitat, no?, en aquesta... És la que tenen, perquè no deixen de jugar a Torres de Palau en horaris que hi va poca gent, familiars, bàsicament, i no deixa ser un primer equip d'un Girona Futbol Club, l'equip que en teoria hauria de ser doncs, un exemplar, no?, en tota la província i en totes les categories. No sé què penseu. O sigui, jo penso i no quiero cargar contra nadie, jo estic contentíssim amb aquestes 1.000 persones. A mi em va fer mal, i ho dic sincerament, em va fer mal no poder anar-hi perquè, joder, l'esport... Això que les portem seguint 2 anys i arriba el dia i jo resulta que he treballat no... Si estigués forrat, doncs m'ho podria permetre i que li doni pel cul al Barça, però no és el meu cas. I vaig haver d'anar-hi. Però, hòstia, tots allà, un dia, joder. I jo crec que si el club anima els jugadors de la primera plantilla a enviar missatges de, ostres, aquest partit també hi hem de ser... I, hòstia, joder, què són 10.000 persones? Què són 10.000 persones? I que també et dic una cosa, no és qüestió de seguir-les només quan juguen a Montilivi, és poder-les seguir com estem fent nosaltres durant tota la temporada. Ja, però que s'ho mereixen. Sí, pero eso es independiente. Porque igual que se lo merecen ellas, se lo merecen quizás, yo qué sé, todos los equipos de femenino
y todos los equipos de masculino. Yo ahí ya no voy a entrar. Sí, perquè les condicions en les que juga el filial també... Claro, ja por en eso parlarem digo, un altre dia. yo ahí ya no me voy a meter. Pero oye, es una reivindicación, es un día que se le hace especial para ellas. Tío, solo por orgullo, vamos una mañana allí, tío, y tú... O sea, imaginaros, yo solo por hacer feliz a esa gente, a esas niñas, y llenar 11.000 asientos, sería la hostia. Y habría un ambientazo de la hostia. Porque tú vas allí sabiendo que es una fiesta. Yo creo que habría más ambiente en un día de esos que en un partido multinivel del Girona, no, primer equip. Llegeixo el xat, sóc la veu del Sí. xat, si us sembla, Diu, Pirantis, i també s'ha de dir que l'equip juga en la tercera divisió del futbol espanyol. Voleu o no, tampoc és un gran al·licient de fer pujar a la gent a veure-ho. Què en No, dieu? però ja és... Però Que també- no m'enteneu. És un peix que es mossega la cua. Vull dir... Però no m'enteneu. És, Sí, ja clar, només per... la Ho ha dit categoria abans del alhora teu és... comentari, Ho ha dit abans del teu comentari, això, Àlex. Sí, sí, Ja, la categoria és una mica una bola també dels esforços que s'hi destinen a darrere. És a dir, no hi ha el mateix nivell de compromís a nivell de limitacions reals de la vida. En un equip femení, en aquest cas, almenys parlem del Girona, perquè és el que coneixem, no hi ha les mateixes limitacions. Aquestes noies potser treballen, potser han de marxar, llavors això fa que cada any es renovi l'equip, això provoca que sigui molt difícil poder seguir pujant categories i la falta de recursos, la falta de tot, de visibilitat, de tot això és el que diu l'Albert, és un peix que es mossega la cua i el que fa que està a la categoria que està. Ara de moment s'està jugant un ascens, comencem per aquí. A veure si realment es pot complir això, si no es compleix, que com a mínim sabem que aquest equip té capacitat per competir, i si no és aquest any sigui el següent, i a poc anar pujant. A poc i amb bona lletra, però que els ciments siguin ferms. En Llorenç BT al xat diu potser programar que si hi hagués algun jugador o entrenador del primer equip, comenta. Ara no sé d'on baixa això, però diu en David 97 també diu jo crec que quan hi hagi la ciutat esportiva serà molt més fàcil de seguir el femení. Home, això segur. El femení, el filial, el juvenil... I jo suposo que en Llorenç ho diu en el sentit de que hi fossin, no?, en el camp. Jo crec que hi haurien de ser. Sí, com un reforç mediàtic. Clar. Ja que la categoria no és mediàtica, perquè és una tercera categoria, no és professional, com és evident, i hi ha prou feines d'estar lluitant el futbol femení perquè sigui visible a la primera divisió, doncs anem a reforçar-ho amb la gent que sí que té aquest poder mediàtic, que és en aquest cas el masculí. Exacte. Ya te digo, yo estoy muy contento por esas 1.000 personas que van, pero estoy muy descontento por esas 3, 4, 5, 6.000 que podrían ir no van. Sí, clar, això també és molts casos, sí, quan no hi ha aquest poder mediàtic, potser és el que comentaves tu, Àlex, i el que comentava l'Andrea, sobretot, que no sé si s'ha treballat el suficient com per visualitzar aquest partit, però vaja, això no deixa de ser una anècdota, perquè el més important és el que diu l'Andrea, no? Els fonaments. Però poder, mediàtic, quan retrocedim una mica, el futbol femení encara més avall, mediàticament, el Barça juga al Johan, no? No s'emplena, el Johan. Però decideixen fer un dia, o sigui, només per tenir el punyetero rècord, es posen tots d'acord per anar al Camp Nou i emplenar el Camp Nou quan mai emplenen el Johan. I això I això és una feina que ja és, hòstia, per fer un rècord, per un motiu, per una bona causa, aquí no ho podem fer. Sí. Tampoc crec que sigui una cosa exclusivament del femení, perquè quan el filial ha jugat a Montilivi, quantes persones hi han anat? Ja. Però perquè també hi ha d'haver una feina de difusió i de promoció de tot això. Sí, però jo, tot i així, es trobo diferències, perquè una cosa és el filial i una altra cosa és un primer equip. Sí, però Àlex, jo crec que el filial té més seguiment que el... Bé, només has de mirar les xarxes del club. Ja, doncs amb més motiu. No ho sé. Jo estic convençut que si el club es proposa ja només, hòstia, anem a emplenar el camp, que no es digui que no ho hem fet una vegada amb el femení. Una vegada. I jo crec que si això ho treballa la comunicació del club, s'aconsegueix. Estic convençut. I els futbolistes animant, i Mitchell animant, i cartells... Jo he vist hoy en correos carteles del Girona Atlético de Madrid. Jo crec que si es vol,
de veritat ho fem. Sí, sí. Jo, bueno, és una opinió que tinc, potser m'equivoco. No, jo penso igual que tu, Àlex. Jo crec que l'entitat hi és el club, i l'únic que no hi ha és l'interès. Està clar que si no s'ha fet fins ara és que no hi ha l'interès. Si hi hagués interès, segurament ja no es jugaria Torres de Palau, Clar. Començant per aquí. Missatge destacat de Tronquidis al xat, diu, només has de promocionar bé l'esdeveniment i ja veuràs com venen persones. És molt fàcil, diu. Ja sigui primera, segona o tercera, i no fa falta que vingui ningú del primer equip per emplenar perquè no fa falta. A mi el trist, i no vull que tampoc sigui com una gran crítica, però és que sé que arribarà el moment que el Girona estarà una categoria on ha d'estar, el Girona femení. Arribarà perquè, tristament, serà perquè el club voldrà també tenir part en la imatge del futbol femení en un punt. O sigui, m'explico. Just aquesta setmana jo he llegit una notícia superguai que ha sortit l'àlbum de cromos de la Lliga, la Lliga F. I, hòstia, que guai, i quins grans passos s'està fent amb la Lliga femenina. Hi haurà un punt on la normalització de la Lliga femenina serà un estàndard, i com ha passat fa 2 o 3 anys amb el Madrid, que va comprar una plaça per poder tenir el seu logo també en un mercat creixent, doncs el Girona també voldrà tenir el seu en el mercat creixent. Suposo que ara, com que hi ha un procés de creixement que estan amb el masculí a tope, ara no els interessa poder anar a invertir amb el femení. Però i jo sé que arribarà el moment on diran hem de tenir el femení allà, sí, perquè hem de cuidar la imatge, la marca, no sé què, i serà trist, i a mi em voldrà que sigui per això i no pas pel que hauria de ser, que és el component ètic de dir, no, és que el femení l'hem de cuidar igual que hem de cuidar el masculí. Andrea, què opines? Que no li tregui la raó. Jo no m'ho havia arribat a plantejar així mai, però pot molt ben ser. Sí que jo penso que falta una aposta, que potser em quedo amb això com a conclusió, que abans del partit de futbol es comença l'esdeveniment amb un parlament conjunt entre els 2 equips, amb la capitana, la Mimi en aquest cas, i la capitana del Sant Cugat, elogiant una mica la feina de les dones que han vingut abans que elles, que els hi han obert camí perquè elles ara puguin estar jugant a Montilivi. Jo em vull quedar amb que elles estan obrint camí a les generacions que venen després i que a poc, de la mateixa manera que s'obre camí i que elles fan feina, la gent del club, en aquest cas, o de qui sigui que tingui la responsabilitat, anirà obrint els ulls a poc i s'anirà donant que realment s'ha d'apostar per això, perquè si no s'aposta no hi ha visibilitat, i si no hi ha visibilitat és molt difícil que per mèrits purament esportius, si no tens el recolzament, arribis a on et mereixes. Així que jo vull pensar que cap amunt. Potser soc molt optimista jo sempre, però crec que ha de ser així, perquè crec que la feina s'està fent i de fet hi ha algú del femení que si m'està sentint sabrà a qui em refereixo, que sempre em diu passets de formigueta que fem que algun dia arribaran a donar grans resultats, i de moment ja n'estan donant una mica, així que seguim amb els passets de formigueta. Jo em quedaria amb aquestes paraules de l'Andrea per concloure aquesta part i, hòstia, esperem que sí, Jo crec que sé d'aquí parles, passets de formigueta. No em vull llançar. I jo, com que soc a veu del xat, continuo amb això. Diu, tampoc els hi costarà massa invertir en la potencial a la plantilla del femení, només l'han de voler fer. En Francesc _FT, per cert, guanyador vam entrar al premi, hi ha una foto a les xarxes. En Chico. Em dóna la sensació que els clubs de bàsquet tracten millor el seu femení que no pas el futbol, excepte Barça i Madrid. I ho sap perfectament, el Chico, expert en el bàsquet femení en la Lliga Endesa. Totalment, Francesc, no sé què n'opineu vosaltres. Jo crec que potser aquest pas es va fer abans i que aquesta visibilitat o aquest picar sobre la taula es va fer abans, i llavors no és tant com que s'aposti més, sinó que hi ha més recorregut, gràcies a Déu, que no pas amb el futbol. Esperem que segueixi, que sigui aquest, no? El camí a seguir, que encara que es comenci una mica més tard, el resultat acabi sent el mateix. Que en el fons no estem més que demanant una visibilitat esportiva igual que els homes, és que no estem demanant res de l'altre món, realment. Que si realment els mèrits esportius no són, que no es faci. Mira, en Tronquitos ho diu, perquè a Catalunya sempre hi ha hagut moltes més fitxes del femení de bàsquet que el futbol. Sempre ha estat així. Aquí a Girona més tenim molts
equips potents com la d'Epaf de Figueres que va estar molt, molt amunt. També una altra cosa que comenta el xat, i això va a direcció cap a Sergi Andrea, diu, sabeu la pregunta que fareu dilluns? Home, mira. no es pot dir. No es pot dir que s'ho preparin, no. Vale, pues me callo. M'he perdut jo aquí. Al Fora Montilivi. Vale. Sí, no, aviam, ja sabeu que jo després del partit em quedo, surto, jo el meu seient el tinc al Gol Sud, jo en surto i vaig baixant de Gol Sud ja fins la rotonda i la gent que pugui enganxar de Gol Sud fins la rotonda entreu a vídeo. Llavors, si algú té ganes de dir alguna cosa, que m'esperi ja fora i ja sabeu que us agafo declaracions, valoreu el partit i el que faci falta. Abans del partit dilluns, no sé del tot clar si podré estar-hi abans del partit, però si arribo a temps o puc anar-hi, doncs ja tinc alguna cosa preparada, sí. I finalment s'ha de parlar d'una altra victòria. Anem a la base del juvenil A 2-0 contra el Barça d'Òscar López, una victòria a Vilablareix. Hem parlat de Montilivi, però sol jugar a Torres de Palau, parlem de Vilablareix, parlem de Riudarenes, parlem de 1000 camps, ara estem a Vilablareix, ens hem de posar xinxetes al mapa. Va guanyar 2-0, victòria B, gols de Justin i Minsu, dos jugadors que estan en dinàmica del filial, per tant, no sé si vau poder llegir crònica, mirar el partit perquè ho fem per Esport 3 o etc, si ens podeu valorar també la victòria. Vas fer la crònica tu, no, Arnau, per l'esportiu? Sí, bàsicament 2 contracops, molt ben llançats. Valora tu, un animal. És valora tu. No, jo la referència que tinc és de la teva crònica. Jo pensava, però a qui le preguntes si és l'únic que he vist. Jo algunes setmanes sí que el faig, però aquesta setmana no. Bàsicament, l'equip ve molt, molt embalat, després de 12 jornades sense perdre, no, sí que va perdre un partit, però porta 13 partits amb dinàmica guanyadora, ve d'empatar al camp del San Francisco, equip que és de la part alta, ha guanyat Espanyol, ha guanyat Barça a casa, que feia molts anys que no guanyava, i això referma sobretot l'estil de joc de Sergi Mora, que és competir, saber competir bé, li va costar, i això és fruit de cada cop té més equip reunit, molta gent ha hagut d'anar al filial, etc. I Minsu i Justin són 2 grans jugadors. Sempre que dius Minsu és com un nom de gat, Sí, és que Mishu, no? És Mishu. No, però sí, és un nom... Clar, no sé si és coreà el nom. Em sembla graciós, sí. Sí. Sumen 36 punts i estan en 7ª posició, ara mateix molt ben situats, i esperem que acabi aquesta jornada molt bé. Van ser 2 contracops, de llibre. Un juvenil A que va començar molt malament la temporada. Sí. De fet, en el seu moment va existir el perill real de perdre la categoria. I ara quina posició ocupa, Arnau? 5è o 6è? Ocupava la 5ª posició, però s'havia de jugar el que restava de jornada, crec que ha baixat ara a 7ª posició, S'hauria de revisar bé. Si teniu en tot cas té marge respecte al descens, perquè em recordo un inici de temporada molt complicat, Sí, molt bastant complicadet, i aquí animem el conjunt a seguir. I una notícia dolenta, en aquest cas va arribar en el duel del filial, on Oriol Comas segurament tindrà una lesió molt greu i encara no s'ha informat a través del club, però esperem que no, però el jugador va haver de ser substituït i amb dolor al genoll. Es va notar un cop al genoll, un dolor, i va haver de ser substituït. Esperem que no sigui res gaire greu, però vaja, veurem què li passa. I, atenció, des de Montilivi, nois, subscripció. 12 megassos. Déu-n'hi-do. No, s'han d'agrair aquests gestos, perquè us en recordeu al principi, cada subscripció dèiem, hòstia, que bé. I ara sembla que som uns desgranats. No, al contrari, hòstia, ens agrada que la gent aquí es gasti els seus calés i, a més, amb la causa. I des de Montilivi no és la primera vegada ni serà l'última perquè és un fidel. 12 mesos. 12 mesos. Anem tancant ja el programa d'avui. No em veieu, però veieu els 4 integrants de l'equip. Digue'm. Vols que tanqui amb una bomba? Ui. Tanca amb una o 2? Jo en tinc una, només. Doncs tanca amb una bomba. Però és nostra, En clau torneig. Ostres. I no la saps tu, aquesta, Jo no la sé.
No ho sé. Bueno, ara mateix estic mirant a veure si la puc saber. Digues. No ho sabràs. Si el torneig tira cap endavant... Ara, fes més, que és més important. Vale. Tindrem inscrit com a participant a un jugador del Girona. Exjugador o jugador? Jo he dit jugador. Aquí es pot jugar com ho hem fet amb en Sergi, a fer preguntes? Sí, no? Això no és una bomba, això no és una bombeta, perquè no... O sigui, no dius el nom. No dius el nom. És bombeta. Pel xat diuen que serà un juvenil. Jugarà amb màscara? Potser sí. Diuen, jo pregunto que llegeixo, des de Montilivi pregunta si jugarà amb màscara. No sé si serà Enigma 69 o... És jugador, no és exjugador, És jugador actiu del Girona Futbol Club. Per tant, pot ser des de 16 anys per món? Sí, correcte. Té més de 16 anys. Té més de 16 anys. De la primera plantilla? I en té menys de... I en té menys de 35. Ah, està molt bé. Per tant, joder, descarto Estuani, tio. Joder. Estuani no és. Oh, jo pensava que era Estuani. No sé, primer equip, pregunten... No ho sé. Ah. No tinc ni idea. Està al filial? Pregunten. No ho sé, no tampoc Com ho sé. tira pilotes fora Àlex Luna? És major d'edat, et pregunten també. Hòstia, això sí que no ho sé. Vale. Aquesta ha donat una pista, O sigui, no... Pista molt important. Sí, perquè ja sabem que als 30 no s'acosta, vamos. No. Ni als 20. Ni als 20. Que bé, segurament sigui l'únic partit que pugui jugar, diuen Dani 97. La gent aquí va a tope. Com es nota que ha après de Felipe del Campo, diu Treballes. Hòstia, tu. No sé qui pot ser, Bueno, algú pel xat tampoc ho era de major edat. Jo ho deixo caure. Caure? Es dirà caure? Serà d'Alba? Serà d'Alba. Va marcar un golaç, al camp de Parlada, de falta, l'heu vist? Déu-n'hi-do la bomba que ens deixa Àlex Luna. Diu, un jugador del Girona i se la treu aquí i diu, té menys de 18 anys. Ja està, ja podeu tancar. Ja podem tancar. Si voleu, acotem. Té entre... 17 i 20. Entre 17 i 30. Acotem, diu. De puta. Home, abans eren 16-35. Menos mal que no nos va la vida en ello, perquè sí. Home. Qui diu Arnau? Jo espero, aviam, suposo que intenteu no fer-li faltes perquè és una persona que té competicions. Ha de competir, és una persona que ha de competir. Estic molt amb Abril, És clickbait total de l'Àlex Luna, això. Total. En Chico diu, hi haurà bar al torneig, si és així. Jo l'únic que dic és que és jugador del Girona i això és 100% verídic. I si no, que vingui el Cuquí i que m'ho desmenteixi. Mira la càmera, Àlex, i digues que vingui aquí i que m'ho desmenteixi. Que vingui aquí i que m'ho desmenteixi. Així m'agrada. Doncs si no vols rebre faltes, que no vingui. Eso és futbol, diuen tronquitis. No, jo no dic que vulgui o no vulgui. Jo dic que tingueu cuidado perquè és una persona que té competició. Del Girona, però, clar, no has dit Girona Futbol Club? O has dit Girona, i ja està. Perquè potser és hoquei. No, és Girona Futbol Club. Ah, vale. Girona Futbol Club, Ja està, tanqueu, és igual. No, sí, estem tots aquí pensando. El cupo d'hores, no, ja? Hem fet, becario? Òbviament que aquest torneig surti bé i ho portem endavant és la participació de la gent. Si no hi ha participació, aquest jugador del Girona no podrà jugar. Ah, i matitzo, que diu en Jordi FF, no és el Genuïn.
No és genuïn. No és genuïn. Puc acotar una mica més? No. Vale. Gràcies, Àlex, per currar-t'ho tant, diu en Tronquitis. És un plaer. Ha debutat a primera aquesta temporada? Marc Barrosa 7. Saps que tinc una idea de qui pot ser? No ho diguis perquè No ho diré. me vas a joder el chiringuito. No ho diré, pero tampoco me has dicho nada. Que conste que no hemos hablado nada fuera de aquí, pero... No. De l'1 al 10, Escríbemelo si quieres, Andrea, por privado. de l'1 al 10, què tan factible està la cosa de fer el torneig a Montilivi? Àlex, una. A Montilivi 0. Sí, segur. El servei d'esports 8, però... Saber esports, haig d'esperar el correu encara, a veure què diu el bon home. Li podré demanar un Montilivi- autògraf? Home, clar que li podràs demanar un autògraf. A Montilivi organitzaran el dels sorteig dels Oh, que me he equivocado de aficionats, Alex. Li envías... Muy bien. Tronquitis, una et firmarà. No sé què vol dir això. Hi ha asteriscs. Vale. Una pet, asterisc, et firmarà. Que vergonya, m'he equivocat d'Àlex i li he escrit a un noi que és d'Ucraïna que li vaig demanar per Sigankov. Quiero decir que el mensaje que he Será recibido Sigankov, de Andrea da con la tecla de la persona que va a venir. Toma, qué buena soy. Hòstia, o sigui, Si alguien adivinat, tiene propuestas de este grupo que está saliendo ahora mismo en pantalla, que me és que jo fa estona que tinc una persona en ment. Pues dígamela. Jo també, és que ve Ah, sí, en obert. No, capullo. No, l'animal. Va, dic en el grup. En el grup on privat. Bueno, com vulguis. Vale. Estic a prop o no? En Tronquitis diu que fem un penjat i adivinem el nom. No, per mi. No, però encara que no sigui la persona, estic a prop. Albert Isern, Com t'agraden les pauses. T'agraden massa. has fallado. Y Arnau Madrià, Estic a has prop. fallado también. Però estic a prop o no, cabron? Ja sé que he fallat la persona. No estàs a prop. Vale. Mare de Déu. A veure. Però hem No, dit que, o sigui, hem dit que és menor d'edat, Qué vista tengo, de veritat, eh? Mi cerebro ha hecho así. Estem parlant de Girona que juga ara en actiu, no que va jugar fa... En actiu. No un Àlex Luna que diu que va jugar a Girona, però va jugar fa No, 37 anys. juga en actiu. Vale. Voleu que ho acoti una mica més? Sí, Vale, tinc dubtes, però el xat està bullint, vull dir... crec que ara no sé si és la segona o la tercera temporada que està al club. Segona o tercera temporada. Puc dir una cosa que és una pista, però en verdad no? Penseu que jo ho he deduït. Ja, és que... Aviam, Andrea, I tu ets més àgil que tots nosaltres. Però què vols dir? Què vols dir? Que sense haver parlat amb l'Àlex, perquè a més amb l'Àlex fa que no ens veiem en persona molt de temps, ni que parlem així perquè sí, fa molt de temps, jo per lo que he vist, que igual que ho he vist jo, ho pot haver vist tothom, ho he deduït. Ho has de Ja dir. està, me callo. Buah, esta pista és bueníssima. Aviam, amb aquesta pista que m'ha donat l'Andrea crec que la puc encertar. Uala, tio, perquè sóc l'únic que no ho veu, tio. Com pot ser, això? Soy I más, si no soy la l'encerto, em más retiro. lista del equipo. Albert, retira't. Però em retiro. No, home, no, què collons ha de ser aquest, tio? No. Aviam, estem parlant d'un jugador que no és professional. Ja està. Per què? L'Arnau s'està començant a enfadar. Mireu-li la Mira, cara. acoto més. És professional. Vale, professional del Girona. Ai, que m'estàs tocant una mica d'això, És professional del Girona? És professional del Girona. S'ha de dir per la gent del xat que ens esteu escoltant que ara mateix el grup de WhatsApp de Canvi de Xoc és una llista de noms que tothom està posant les seves apostes. Y si queréis, yo es que voy contestando. Es español. És espanyol. Mira, diu, jo dic Arnau, seguidor de Canvi de Joc, en Punky. Marc, què és com a resposta? És Clar, espanyol. que sigui espanyol tampoc és una pista. Si digués és peruà, No, sí que sortiríem de dubte ràpid, però... És No, espanyol. porque no porta 2 o 3 temporadas al Girona. Per tant, no és ni artero,
No és... Perquè, clar, Artero és català. Tanquem-ho. No és ni... Artero és del Morro Fort, és català. Esta és una bona bomba, És una bona bomba. Vols dir alguna cosa, això de la bomba? No, dic que no us esperàveu això, Dieu els noms que heu dit pel grup. Vosaltres apunteu-vos al torneig i tindreu un jugador del Girona professional en actiu jugant al torneig. Perquè si dius les inicials, Àlex, és molt samat o què? Podem dir els noms que hem descartat pel grup. Sí, jo crec que sí, perquè vas descartant. Sí. Jo no diria inicials. Jo... Clar, pel següent programa una pista més. Mira, l'Abril diu, compra-la A. També podríem fer un post ara a Twitter dient qui creieu que pot ser i que deixin les seves... Així potser amb els de Twitter poden anar fent una construcció. Això, bueno, farem el post si voleu, però deixeu-me que ho parli amb ell. I si ell està d'acord, ho fem. Vale. O sigui... Ara quan li diguis això, se raja i ja no ve el torneig i quedes fatal. A les 11:24 del dimecres, Àlex Ona ha comentat que en el torneig que es farà en un futur de canvi de joc hi haurà la participació d'un jugador professional espanyol del Girona. I no, o sigui, professional del Girona. No, semi no és. Semi de leche. És del primer equip, doncs m'estàs dient que és només això? Primer equip? És del primer equip del Girona? No ho sé. No, si és del primer equip. No ho sé. No diré noms, però si és del primer equip. I ve jugar al torneig a canvi de major d'edat, només pot ser un. I me l'has descartat? No sé, doncs potser n'hi ha un altre que no estàs... Potser hi ha alguna cosa que esteu agafant... No, però ja està. Me callo. Cierra el telón ya. Vámonos. Que vindrà el fill de Michel? No, que aquest porta una temporada només. Andrea, Àlex, Sergi... Però estem fora ja o no? Despidiu el programa. Jo crec que hem de marxar parlant d'això. Mentre estem parlant d'això i ens talles quan vulguis, Jordi. Vale? Sí, quan vulguis. O sigui, la persona, Àlex, podies dir la persona és... Mira, en Sergi ha donat. Esteu fora, ja pots dir el nom. Ja som dos. En Sergi ha donat. Però Sergi, posa-ho pel grup.